ben per lectures i més informar-se. Acompanyeu-me! Enamorament que diu. Començant del principi, Eunice Newton Foot va ser la primera dona científica relacionada amb les ciències ambientals. Estàs bé? No. Pues ben malament està el medi ambient. En 1856, Foot va realitzar diversos experiments que demostraven que gasos, especialment el CO2, absorbien la calor del llum solar. Ella va presentar el seu descobriment a l'Associació Americana per l'Avant de la Ciència, tot i que no va poder fer-ho directament degut a les grans repressions contra les dones que hi havia en aquella època. A tothom li agraden les nostres playes, però qualcú se preocupa per elles. Que sí, Llorenç. I gràcies a les científiques com la Sylvia Earley, de qui el meu company serà a continuació, hem pogut evitar desastres en la dinàmica litoral, com el cas de Cala Millor, que així era antes i així està ara mateix. Sylvia Earley ha treballat per conscienciar com les platges actuen com a interfície Entre els sistemes terrestres i marins. I ja ho sabeu, hem d'ajudar a conservar els ecosistemes costaners I tenir en compte el medi ambient i la dona científica.